Aquest és el canal oficial del partit polític Estat Català. Estat Català és el partit polític més antic de Catalunya i dels Països Catalans i el segon partit nacionalista més antic de tota la península. Té 98 anys d'història i l'any 2022 farà el centenari. Aquests 100 anys han estat un recorregut molt llarg, on podem veure reflectit també el recorregut de l'independentisme polític català i les seves etapes. Avui dia, Estat Català és un partit extraparlamentari, però durant els anys 20, 30 i 40 va ser el tronc comú de tot l'independentisme català, des d'on van sortir diferents branques com Nosaltres Sols, Estat Català Partit Proletari o el Partit Nacionalista de Catalunya, que van protagonitzar situacions de referència de l'independentisme català al segle XX, com ara la formació de l'escamots d'Estat Català i Bandera Negra, que van portar al complot de Garraf del 1925, els fets revolucionaris de Prats de Molló el 1926 o la Constitució de l'Havana el 1928. Però al mateix temps, també era un partit amb una important tasca política que va contribuir a fer acords per a construir plataformes i fronts unitaris catalanistes, com ara el procés unitari amb Nosaltres Sols, la formació d'Esquerra Republicana de Catalunya el 1931, la formació del Front Nacional de Catalunya el 1940 i, més recentment, coalicions electorals o la contribució d'alguns dels seus militants en la formació de fronts com Solidaritat o ara mateix en la formació d'independentistes d'esquerres. També han participat en moltes campanyes internacionals de suport als drets humans i també a les llibertats individuals i col·lectives a diferents països, com ara el Timor Oriental, el Sàhara Occidental, el Kurdistan i la solidaritat també amb altres països que estan lluitant pel seu alliberament nacional, com pot ser el cas de Sardenya, de Còrsega, d'Escòcia o ara mateix el cas del referèndum a Nova Caledònia. Esperem que us agradi, anirem penjant actuacions pròpies i alguns vídeos que puguin ser interessants o en els quals hi participen militants d'Estat Català. Bé, i finalment aquí us deixem amb el cartell d'aquest any, de l'11 de setembre de 2020.